El plenari ha acordat iniciar els tràmits per aprovar les ordenances fiscals per al 2016. La votació ha acabat amb empat, 18 vots a favor del govern del PSC i de la CUP, abstenció d'Esquerra i els vots contraris de CiU, Ciutadans i el PP. El vot de qualitat de l'alcaldessa ha permès que el projecte d'ordenances fiscals del govern municipal tiri endavant. Qui més té a la ciutat ha de contribuir més al bé comú dins d'aquesta ciutat. Aquesta proposta és una proposta que té com a objectiu fonamentalment aconseguir també una fiscalitat que no només sigui socialment més justa, sinó que també sigui ecològicament més justa. Avui evitem una pujada lineal i indiscriminada al 100% de les famílies de Barcelona i fer que el 20% paguin el que haguessin pagat el 100% dels ciutadans de Barcelona si no s'hagués aprovat aquesta ordenança. Esperem que hi hagi una voluntat i un compromís de negociar i incidir en les línies polítiques que puguin introduir la progressivitat en l'IBI. Així doncs, mirar de gravar aquells que en tenen més. Estem aquí per ajudar a la ciutat i és per això que nosaltres ara mateix no volem ser un obstacle, perquè si ho fóssim, els impostos encara pujarien més, perquè llavors no afectaria el 22% dels immobles, l'IBI, per exemple, afectaria el 100% dels immobles. El projecte d'ordenances fiscals del govern planteja congelar l'IBI per als habitatges amb valor cadastral de menys de 100.000 euros, el 80% dels immobles de la ciutat. Preveu un augment del 4% per als habitatges d'entre 100.000 i 300.000 euros i una pujada del 6% per als que superin aquest valor. Per als grups contraris al projecte, aquest IBI progressiu no s'ajusta a les necessitats de ciutat. Vostès avui el que venen aquí és simplement a fer una pujada de l'IBI de manera selectiva i que ja els auguro ara que això doncs acabarà malament. Estamos cargando un incremento del IBI de manera injusta sobre personas que a lo mejor no tienen el nivel de renta adecuado para aplicarles esos porcentajes. Barcelona lidera la fiscalitat. Paguem impostos i taxes de primera, i malauradament no tots els serveis són de primera a la nostra ciutat i no sempre hi ha una proporcionalitat entre els impostos i taxes que paguem i els serveis que rebem. El projecte d'ordenances fiscals manté la voluntat de no incrementar la pressió fiscal als veïns de la ciutat, tant pel que fa als impostos com a les taxes. S'haurien d'aprovar en l'últim ple de l'any per entrar en vigor l'1 de gener. El ple extraordinari ha començat amb un minut de silenci com a mostra de rebuig pels atemptats terroristes de París i de condol cap a les víctimes.